Benvinguts al Friki Online, càpsula número 133. No deixem la màgia, però ens en anem a Marvel i ens en anem a Panini, per tant, i ens en anem en els déus. Però si no deixem la màgia, de qui parlem? De Loki. Pedazo de totxo. Òmnibus en diuen d'això. Això pesa una tonelada, però mola molt. Però pesa una tonelada, ja us ho dic ara. L'edició està molt bé i ens recopila aquesta etapa que es diu Viaje al Misterio, guionitzada per Kyrion Gillen, amb diferents autors, dels quals destacarem, evidentment, el gran Alan Davis, que ens fa l'apartat final i és un dels grans clàssics del còmic de superherois. L'edició, ja us dic, òmnibus, immensa. Jo l'he llegit al llit i fas abdominals, jo crec, eh? Està tota la història complerta. Després tenim extras amb il·lustracions, aquí una de Arthur Adams, amb esbossos de les pàgines que trobarem a l'interior, portades alternatives, o sigui, una edició molt xula, també articles en el final, per aquí hi ha articles, fitxes de personatges, de tot. O sigui, una edició completíssima de tota aquesta etapa d'aquest guionista que escriu en Guillen, que engloba aquesta base de Viaje al Misterio. Viaje al Misterio són diferents arcs argumentals que ens tanquen tota una història complexa, divertida i fantàstica 100%. Loki, el germà de Thor, el germà boig, dolent, traïdor i enganyós, i enganyador, ha mort i s'ha reencarnat amb un petit Loki, que el veurem aquí, veus? Loki petit. Aquest Loki petit, en teoria, es vol desfer del mal del seu germà i vol anar fent el bé, però la intriga, la traïció, l'engany i el joc, en el fons, estan a dins seu. Tot comença amb el germà d'Odin, un germà malvat d'Odin, la serpiente, que decideix muntar un Ragnarok, que és allò que s'ho carreguen tot. Es volen carregar tot Asgard i tot el tema. I a partir d'aquí, Loki, aquest petit Loki, per salvar, per fer el bé, en el fons, comença a fer uns tripijocs complicadíssimes amb dolents i dolentots, amb Mephisto, amb Bela, la senyora de l'infern, amb dels morts, amb tothom va fent tripijocs i triquiñueles, que dirien, per aconseguir aquest fi. Tots aquests tripijocs i tots aquests embolics provoquen i desencadenen problemes més grans i que ell té que anar solventant fins al final d'aquesta història, d'aquesta mega saga. Tot amb molt sentit de l'humor, també amb molta èpica, estem parlant d'aquests déus nòrdics, però també amb això, amb molt de sentit de l'humor. En els equips creatius tenim gent molt interessant, però ja us dic, destacaríem Gian Domenico, que és un autor molt interessant, un dibuixant molt xulo, que és el que porta una etapa, hi ha una etapa que es barregen amb els nuevos mutantes, per tant, els amants dels mutants també tindran tot un tros on aquest Loki estarà amb els nuevos mutantes, que és aquest dibuixant d'aquí, que té un estil molt interessant, dibuixant italià, que funciona molt bé per aquesta història, i en aquesta etapa final, com bé us deia, el retrobament del gran Alan Davis, on mostrarem alguna pàgina que sigui d'aquelles que fa ell espectaculars, que és un autor que sap molt bé explicar el que són les reaccions dels personatges, quan estan tristos, quan estan contents, llavors enriqueix molt encara aquest tros final. I a més ens munta aquests batallots que són ultraèpics i que ens van molt bé per aquesta història final. I aquí veieu una mica aquestes expressions que són característiques del senyor Davis. Molt bé, Tochaco de Loki, Viaje al Misterio,
una recopilació espectacular en format òmnibus. Ja us dic que és una mica bèstia això de l'òmnibus, però bueno, fas, ja et dic, exercici i aquestes coses. Salut i a llegir còmics.